benvinguts a un episodi de Ràdio Noia on m'he de presentar jo mateixa perquè no contem amb els nostres senyors de confiança, els únics senyors amb qui confiem, Ben Cardiu i Johan Wald. Avui els he expulsat de la meva petita cova per convidar a la persona que m'ha encomanat dir petita davant de cada paraula, Miss Joana Girona. Hola. Ara, abans de fer-te la introducció que m'he currat per tu, faré una introducció del que és l'episodi perquè la gent es faci una mica la idea i després explico per què ets tu la persona indicada. Bueno, la cosa és que aquest episodi de Ràdio Noia és un tema capital pels estudis d'antropologia i relacions humanes en l'era digital, així que ja comencem donant-vos de res al vostre gràcies que esteu pensant ara mateix. I la Joana és la persona indicada en acompanyar-me perquè, a part de tenir una addicció a internet com jo, va ser una mica la inspiradora de l'episodi. Pels que no coneixeu la Joana, first of all, how dare you? Però la Joana és la mente brillante darrere dels teus articles preferits d'internet perquè són els mateixos que els meus, per això escoltes Ràdio Noia. I potser el més popular que coneixeràs és el de Fes-ho cute, com escrivim a internet. I és el més popular perquè és el preferit de la Rosalia també, literalment, que la Rosalia li va fer retweet, et va fer follow, et va convidar a la festa d'aniversari, et va convidar a la boda del Raúl Alejandro i ella després et va desconvidar perquè van divorciar-se. Bueno, ets la millor amiga de la Rosalia. Sí, aquesta versió m'agrada, deixem-ho així. Simplement em va donar me gusta, però sí. Bueno, va donar me gusta, però amb aquest me gusta s'intuïa tot això, en plan, que sou millors amigues. Tens tota la raó. Sí. Bueno, en fi, és l'article preferit de la Rosalia i el meu i el de totes. Aneu-lo a buscar, està a la web del CCCB. També és la persona que fa possible La Turra, perquè és la productora de La Turra, sí, el programa amb el Barriera, i això és l'encarregada de que tot vagi com ha d'anar i que surti tan bonic com surt cada cop. És la Biblioteca d'Alexandria d'internet després de mi, que és un títol que m'agrada molt a mi, però crec que tu em guanyes, perquè cada cop que surt un episodi de La Turra fas les millors referències, treus coses que jo penso com, d'on ha sortit això? I perquè és com exactament el meme que havia d'anar, la referència que havia d'anar. Bueno, ella té Cerebro Gordo Energy. També aquí la tenim, és coworker meva a Ràdio Primavera Sound i les dues portem les xarxes. També m'has ajudat molt aquest any en ser subtituladora professional de TikTok. Molts dels TikToks que veureu aquest any no els he fet jo, els ha fet la Joana. En fi, bueno, largo currículum. Largo currículum. I per això ets la persona que havies d'estar aquí avui. Perquè, a part, una altra cosa de la teva feina és que jo, quan tinc mental breakdowns escrivint Ràdio Noia, estic en plan, perquè ens asseiem juntes a la taula i li dic a la Joana, no sé què fer, penso deixar el programa, no tinc idees, i llavors la Joana ha de fer momento momager, en plan, no passa res, passa cada cop, vinga, pensem, no sé què, i clar, la Joana em va passar un tuit que per mi va ser com, he sido leída com un libro, perquè a mi això m'ha passat 50.000 cops, us el poso perquè entengueu el moment realization de col·lectivament tots tenim la mateixa vida i no hi ha res nou, tots vivim les mateixes experiències. Correcte. I era aquest tuit. Es pot connectar a la meva pantalla? Vale, sí. Diu, how it feels to see a meme someone you don't really talk to anymore would like. I surt devastador. El Jeremy Allen White a de ver així com superestressat. A veure, ai, que perdó, que no tinc l'àudio posat, així és més intens. Guys, I can't do this! Increïble. És boníssim. És boníssim. Justament el David es va quedar a IDBR, o sigui que entendràs la referència. Bueno, boníssim. Jo sento... O sigui, jo el heartbreak d'en plan, hòstia, amb aquesta persona... O sigui, sé que li encantaria I no li pots i ja enviar. no puc enviar-li. I llavors, parlant d'això, el tema que ens va sorgir és les formes d'expressar amor a internet. Correcte. Perquè, a part del heartbreak, la cosa és que tu enviar-li aquest meme a aquesta persona era una forma de mostrar-li amor i ja no ho pots fer perquè ja no parleu, però llavors volíem començar a pensar en plan ser positives i pensar quines són les altres formes, a part d'enviar memes que, perquè sí, una mica el que tu deies, com llenguatges de l'amor, els 5 llenguatges de l'amor i estan molt explorats, però potser a internet hi ha molts més de 5 llenguatges de l'amor i formes. Ens va agradar molt el que va fer la Mar amb crear un concepte nou de follower gays, que ja ho ha explicat a 10.000 llocs diferents. Exacte. Sí, el que has de fer, segueixo fent. I vam continuar dient, anem a continuar com a inventar coses i bàsicament avui volem com coin
un 6è love language, que és el love language d'internet. Internet. Correcte. I hem compilat una macrollista que de fet ens ho hem passat molt bé fent-la. I jo crec que ens hem deixat un muntó, així que, sisplau, del pal, és que necessitem com més Episodi inputs. col·laboratiu, Sí. o sigui, en plan, envieu-nos què ens hem deixat, perquè segur que ens hem deixat un munt de coses, Sí. que n'hi ha moltes, ja veureu, Sí. però segur que se'ns passa alguna cosa per alt, o alguna cosa que tu fas, i llavors et podem copiar i començar-ho a fer, a mostrar Exacte. amor als Sí, sí, nostres estimats. 100%. Així, o sigui, això és un episodi col·lectiu, nosaltres comencem, i és una llista, això, col·laborativa. Disclaimer també, perquè la love language pot semblar que ara anem a dir maneres de lligar a internet, que també, o sigui, algunes d'aquestes coses que direm són formes de lligar, però també és com amor entès en la seva vessant gran d'amigues, parella, família, qui sigui que tu cosines, estimis, germanes... i això, i lligar també. Hi ha alguns que s'aplica a tot una mica. Vale, comencem. El primer, l'evident, que és aquest que acabem de dir, enviar memes, o potser no és algun meme específicament, potser és una recepta que justament veu parlar i t'ha sortit i és com el fet de pensar en algú a través de veure un post, ja sigui un tuit, un TikTok, vull dir, com no estem especificant cap xarxa, la que tu utilitzis, això d'enviar-li a algú perquè justament has pensat en aquella persona, que no vol dir enviar tropocientos en massa, vol dir la curation especificada de tu pensar en una persona. No, perquè clar, a mi, si hi ha algú que m'envia 500 memes, penso com, jolín, no has pensat tant en mi, és com que has fet coses que et fan gràcia a tu. Però el típic que envia el mateix a moltes persones. A molta gent. Això no, o sigui, que està bé, no estic demanant que ho deixin de fer, si és algú que d'esto, però la mostra d'amor real és no algú que tu t'hagi fet gràcia i tu pensis en tu i li envies a altra gent, sinó algú que tu hagis pensat en mi. Clar. Saps? Que jo sigui el punt de partida, no la persona que ho envia. Egocentrisme, bàsicament. Exacte, vull dir que... Pensa en nosaltres tota l'estona. Tota l'estona. Bueno, clar, això és l'amor, no? I això, en plan, jo aquí he de dir, en plan, és que ara estava mirant les coses que havia apuntat i és com, sí, bueno, TikToks, no sé què. Però una cosa que estava pensant també, en formes de lligar, no? En plan, tu a vegades intentes ligar amb gent fent això d'enviar memes o no sé què, o en plan, he pensat en tu, no sé quantos, i això és una forma de... estic pensant en tu. I una cosa que em va passar un cop, que no m'havia donat compte i em vaig quedar traumatitzada, és com, jo mai m'havia donat lo important que és compartir, tenir un sentit de l'humor en comú o un sentit d'entendre internet en comú amb la persona amb qui estàs ligant, perquè si és totalment diferent, a mi és un ic, o sigui, que no sabia que era possible, perquè és una experiència real. Jo un cop vaig quedar amb un noi que era molt guapo i era en plan, bueno, aquí no pots sortir res malament perquè ja ets guapo, o sigui, ja has fet tota la feina important. I em va fer l'error d'ensenyar-me una cuenta de memes que segons ell feia molta gràcia. Era horrible, o sigui, era una mica tipus que jo respecto que a ell li fes gràcia, però llavors jo ja no podia... No, exacte, jo llavors ja has d'entendre que jo no sentia atracció física cap a tu. O sigui, jo ja... Per mi no tenim res en comú. Deal breaker. Deal breaker total. I és molt fort, perquè era en plan, hòstia, mai més, si algú m'agrada li ensenyaré les coses que a mi em fan gràcia per si ells senten cap a mi a l'ic de... És que és un stage molt íntim, trobo que no és una cosa per fer una primera cita. Clar, jo em vaig donar compte amb ell que era algo que no podia fer, perquè quan ell ho va fer jo vaig veure que em tirava enrere en plan, ostres, mare, això és una cosa molt important i no ho havia pensat fins ara, o sigui que, bueno, tothom conscient de que si voleu mantenir com certa atracció amb algú, no li pregunteu què li fa gràcia, perquè potser perdeu instantàniament l'atracció. Bueno, coses... És que és això, love language d'internet. Primer consell de Marvel Verdú. Primer consell. Apunteu. Sí, per si no voleu ser desgraciades com jo. Segon, anem ràpid perquè, clar, si no, aquí estarem la vida. Anem pel primer, hem estat 3 hores amb el primer. Segon, aquest a més és compartit perquè vam fer una mica de... Shout-out a les nostres assistants de confiança a internet. Jo li vaig preguntar a la Rita Roig, Rita, quines són les teves formes de mostrar amor a internet? I jo li vaig preguntar a l'Ofèlia. I les dues van dir exactament la mateixa resposta. Mente colmena, literalment. I és una molt bona, per això està en el número 2. No és un rànquing, però si fos un rànquing estaria al número 2 igualment. Que és enviar fotos d'animalets o coses mones i dir nosaltres. O inclús en plan, no cal animalets, també pot ser com una escena d'alguna sèrie, d'algun clip que et surt per internet en plan de jaja, tu i jo. Algo de Girls, per exemple. És que la Joana està mirant Girls per primer cop. No, és mentida, estic fent rewatching perquè la vaig abandonar a la quarta temporada. Però és que això et fa quedar molt pitjor que no dir que la mires per primer cop. Però bueno, estava buscant així exemples, si em punxeu la pantalla, i hi ha un tuit així com bastant viral que diu: Quick tip for men. Just send her any picture of 2 animals being cute with the caption
as, en plan, tip ràpido per homes, envia-li qualsevol foto d'animalets sent cookies, ficant nosaltres i ja està, la tindràs en el bote, però una mica, clar, és mostrar això. I llavors hi ha com exemples així, en plan, aquestes nútries, què són això? Castors? Sí, som nosaltres. Som nosaltres, aquests gatets, és que nosaltres totalment a l'oficina ara que està una mica així, És que qualsevol cosa nosaltres. I així qualsevol cosa, és que, i a més també poden ser com coses que no són cookies, però són dos coses... Bueno, no sé, fet de dir nosaltres. S'entén, exacte. Vale. Tercera, aquesta potser és una mica controversial perquè sé que hi ha gent que li fa ràbia. Però a mi em sembla graciós quan li envies algun TikTok o algun post, jo crec que més TikTok passa més sovint, a alguna amiga i després, quan tu entres al seu xat a mirar els 15 que tens acumulats que encara no has vist que te n'adones que us heu enviat el mateix. El mateix. Com en hores diferents, o potser inclús no amb tanta diferència, però que us heu enviat el mateix. Això és superbonic. I llavors, hi ha gent que li fa ràbia en plan de, tio, no estàs com superatenta a lo que t'estic enviant, tia. Per mismente colmena, en plan, dios, estem tan connectades. Exacte, a mi em fa gràcia perquè és com literalment tenim el mateix internet, bombolles, el meu cercle té una curation superbona, és a dir, la nostra. I també és molt guai, jo alguna vegada he jugat, entre cometes, a obrir TikTok a la vegada amb alguna amiga i anar fent com scroll down fins a arribar a algun vídeo que a la vegada ens surtin els dos mòbils, com per veure fins a quin punt l'algoritme que tenim és similar. Això ja és de crònicamente online, literal, en plan... T'ho prometo que sembla impossible, però no es triga tant a que passi. No es triga tant. Es provarà. Vale. Següent, que jo tinc apuntat. Ara jo ja començo amb els bare mínimums. A mi m'agrada una bon listón bajo, listón muy bajo, perquè la gent pugui passar fàcilment. Però a mi em fa il·lusió i sento com una petita mostra d'amor. O sigui, és el primer step d'això, de mostrar-se amor, que et posin el close friends. Sí. O jo posar el close friends és una mostra d'amor també. Jo sé que hi ha gent que ho utilitza molt en general, en plan que potser té 500 persones al close friends, però igualment, encara que siguis aquest tipus de persona que jo sigui la 501, per un nivell molt més baix d'amor, o sigui, potser no arriba ni ben bé amor, però has pensat en mi d'alguna manera. Sí. Per mi això ja és algo. Sí, shout out, sisplau, fiqueu-nos els vostres close friends. Ah, sí, ara totes. Bueno, depèn de... Bueno, no, potser no cal tothom, a mi m'encanta estar... M'és igual, m'encanta. Sí, això fa il·lusió. Fa il·lusió i és un petit love language d'internet. Sí. En la mateixa línia de bare minimum... Sí. No, però un bàsic que s'ha de mencionar. Un bon bàsic, un like als stories. Bueno, a mi això me pierde fer-lo i que me'l facin. Jo fer-lo, like a tothom. Sí, like, jo soc... It's my job. My job is like a stories. Clar, però llavors quan me'l fan a mi, jo estic en plan... Està enamorat de mi. Tothom està enamorat de mi. Ens casarem demà. Nois, pareu d'estar enamorats de mi. Nois, noies, tothom. Si tu em poses like, jo en el meu cap estàs perdudament, bojament enamorada de mi. I clar, jo quan fico likes, simplement li fico likes a tothom. Tu ets molt de ficar like. A mi m'encanta un bon like. Perquè és love language de close friends, és love language de... No saps ben bé quina intenció hi ha el like, però sempre és una bona intenció. Potser és de lligar, potser és de dir que em cau superbé, potser és que simplement m'agrada la teva història, però sempre és de bon rotllo. Sí, bueno, a mi em fas reforç intermitent perquè a vegades penjo una story i dic, merda, tio, no li he donat like la Mar, o sigui, què he fet malament? Ja, I penso, merda, tio, que és una merda. Merda, m'he penjat, merda de foto a la meva cara. Tants likes que quan no poso sembla que sigui en plan, hòstia, no li ha agradat ni a la Mar. O sigui, és que vaya puta merda. Vale, perdó. Si algun cop us ha passat això és que potser en aquell segon no estava connectada al mòbil, però jo us juro que em torno a connectar i us fico like. Gràcies, Mar. I també és una actitud bastant... I el de comentar... Jo les reaccions aquestes predissenyades no les utilitzo tant, també ho respecto, però... No, està una mica... Abans sí que... No, ara ja la gent ja no ho fa servir tant. Sí, hi ha gent que sí, però bueno, cada uno lo suyo. Like, d'esto, comentar també, alerta, comentar. Per mi comentar ja és una mica que vaig una mica piripi, O sigui, en plan, ja quan estic comentant a tothom, en plan, el like me sabe a poco, és com comentar, uah, boníssima story. Però també és això, com... Al comentar també pots pensar, està lligant o està sent com jo, en plan fent, no sé, relacionar-se. Potser comento lligant, ara després pensant que la gent que jo no lligo ja estic fent aquí. Bueno, no sé, us deixo que imagineu. Ui. Aquesta és molt bona. Aquesta és molt bona perquè ha passat tota la vida. Ha passat tota la vida, no? Com de la mixtape, no? La típica de les pel·lis. No estem aquí encara. Ah, no? Aquesta és una molt bona que potser no hi heu pensat
i també m'hi va fer pensar la Rita, i és quan envies una foto antiga a una amiga teva o a qui sigui, bueno, és que, clar, no puc, ja ho hem dit, no especificarem, a qui sigui que estimes, i envies una foto antiga perquè estàs amb el mòbil i de sobte estàs per 2019, o això que et fa l'iPhone que et recorda una foto random. Que pot ser terrorífic, també, això pot ser terrorífic. Sí, també, però quan no és terrorífic i quan és com, hòstia, m'havia oblidat de quan vam anar aquell cap de setmana a no sé on i va ser superdiver, li vaig enviar a tal perquè se'n recordi també. Llavors hi ha el moment d'en plan, ai, t'estimo, que divertit va ser, no sé què. Anem a tornar a fer un viatge juntes. Sí, que és mentida, òbviament, mai passarà, però al moment de, hòstia, te'n recordes quan tal, i recordeu junts alguna cosa perquè la persona t'ha enviat aquell record i ha pensat en tu i ha pensat lo guai que va ser, és com un moment... Bueno, i l'iPhone a vegades que ja et fica inclús la musiqueta que hi ha increïble. Bueno, sí, ja els recuerdos. Això ja, bueno. Records per la muntanya de no sé què. Com... Increïble. Nit de Cresca a Barcelona. Literalment. Són així. És boníssims. Vale, ara sí, el que jo estava dient que m'he avançat abans, perdó, el de que et facin una playlist curated per a tu. Spotify. En plan, això ja és com... Aquí sí que et vols casar amb mi. En plan, no té puto pilles. En plan... No, però sí. Aquí és d'amor... Bueno, jo projectant, però sí, quan et fan una playlist, que és això, en plan, bastant bare minimum, perquè... alerta, històries de terror, que tu et penses que t'han fet una playlist, en plan... Ja, això és bastant fort, Està puto enamorat, no sé què... No, és que m'han sortit TikToks d'aquestes coses. Ah, vale. No és experiència pròpia, perquè no he investigat, però que potser sí. Que t'envia una playlist, en plan, he pensat tant amb tu, no sé què, no sé quantos, et faig una playlist de coses que em recorden a tu, per exemple. I llavors deixes de parlar amb aquesta persona i mesos més tard vas a aquesta playlist i veus que segueix existint però amb un nom diferent per una altra tia. I és com t'adones que aquesta playlist mai ha estat creada per tu i que era per una altra... que ara simplement es va reciclant i tu eres una de les ties que ha format part... Aquesta persona ha entès malament el reciclatge, Sí, me l'ha entès al revés. Les 3 R's no anaven per aquí. No anaven per aquí, senyor. Això és terrorífic. Espero que mai em passi. La vegada penso la ignorància és tan bona, en plan, no penso investigar mai. Exacte, és millor saber-ho. Penso pensar que algun dia m'has fet una playlist pensant en mi i que no era la... I que t'han dedicat Brown Eye Woman. Ja, quines m'agradaries... Bueno, no em posaré ara a treure... Però, o sigui, també hi ha com... Anem a com acabar aquesta amb un to millor, com de, realment de love language, que és el que estem intentant recollir, que és quan a Spotify hi ha una opció superxula que realment n'he fet servir una unitat de vegada, sí, però crec que està guai que si tu fiques blend o fusió, si tens Spotify en català, gràcies Joan Laporta, perquè ho va fer possible al Barça. Ai, meu, en sèrio? No ho sabies? No. Pensava que havia sigut Clàudia Rius. Pues també. Però Spotify no estava en castellà, llavors, com que va passar a ser l'esponsor del Barça, Joan Laporta va dir, not under my watch, ho ficareu en puto català. Molt bé. Coi de brètols. I ho va posar en català. En fi, doncs ja, si tu fiques fusió al buscador i fiques a l'usuari de la teva amiga, del teu nòvio, de la teva nòvia, de la teva cosina, de germana, et fa com una playlist de totes les cançons que coincidiu en gustos i també algunes com teves i algunes d'altra persona. I està guai, la Mari i jo vam provar de fer una nostra, és terrorífica. És una mica Radio Flashback, el que t'ha sortit. Sí, no. All respect, Radio Flashback, però sí, ens ha sortit com una mica el pop mainstream, que és el que compartim a la vegada, visca el pop, saps? O sigui, exacte, sí. Sí, és molt bona. Jo havia provat un parell de cops també i he descobert cançons fent això de compartir cançons que jo no escoltava i que escoltant amics i tal. M'ha servit, és divertit, sí. Proveu. Next. Molt important. A veure si la feu, perquè jo aquesta l'entenc, però no acabo de participar. No! Sí, ara comentem. Vale, tenir algú a l'agenda de contactes del mòbil guardat només pel nom. En plan, no Joana Primavera Sound, sinó Joana i ja està. I el màxim, que hi ha gent que fa ja va un next step, Joana i un emoji, que em recordi. En plan... Vale. No, jo sí que participo molt en això, o sigui, tinc, evidentment, molta gent en plan Pepito, universitat, en plan, clar, però això no és love language. O inclús en plan, el dia que li treus Erasmus, universitat, en plan, el dia que el Pepito forma part suficient de la teva vida i li treus, aquí és love. Exacte, llavors, jo també sóc molt de ja com treure i posar només el nom i cognom i m'agrada molt també ficar mote. Del pal, a tu, per exemple, tinc Maribel Verdú,
que és com el meu mote per tu. Llavors, perquè a vegades hi ha vegades que quan vull buscar-te a WhatsApp em surt posar Maribel. Un dia estàvem aquí a l'oficina, crec que algú va parlar de Maribel Verdú, l'actriz famosa, i la Joana es pensava que estàvem parlant de mi, perquè de sobte tothom el seu mote era dir-me un nom que no és el meu. Però no era... Clar, és com si tu em tinguessis a guardar com Johannesburgo, que és un mote que fa servir com un cop cada 4 llunes. Exacte, però jo, és el que dic, que és un love language que respecto, però que no acabo d'implementar, perquè tu et tinc Joana Girona i la gent més propera a mi també la tinc com nom i cognom. A molt poca gent la tinc només el nom. A vegades tinc només el nom perquè no sé el cognom, llavors és encara menys que el love language. Però sí, sé que molta gent la seva forma de demostrar això, en plan, és, i l'emoji, de sobte, veus el teu xat i que et té un emoji i t'expliquen per què han triat aquest i no sé què, i és com, ai, que bonic. Sí. Jo també, d'aquest tema, també soc com molt pràctica perquè a vegades tinc molts motes per amigues, llavors, per exemple, la meva amiga Maria, a vegades li dic Maria, a vegades li dic Mary, a vegades li dic Domi, a vegades li dic Dominga, llavors la tinc agradada com a Maria, Mary, Domi, Dominga, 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 Dominga. I llavors busquis el que busquis. Exacte, sempre em sortirà. Això també és bona, també és de practicitat. Ara, l'amor a la puta merda, s'ha de ser pràctiques aquí. Sí. Continuant amb la línia WhatsApp. Sí. Hi ha una opció de que tu com enganxis, ancoris, en català és ancorar el xat. Pin xat a dalt de tot i que et quedi, independentment de si acabeu de parlar o fa molt rato que no parleu, sempre està al primer xat. Sí. És un altre love language que no practico, però que hi ha gent que amb les seves parelles, sobretot, o amb gent que ha de parlar cada dia, no sé què, sí que existeix allà. Jo ho utilitzo també per pràctica, l'opció de... em estic ancorada a mi mateixa. Ah, no, jo també. A mi mateixa, 100%. O coses que xats que he de contestar. Anar a comprar cebes, ficar rentadora... Però que és bonic. Pintar-me les... En plan, sí, jo només m'he tingut, a la història del meu WhatsApp, només he tingut pinejada a mi. Self-love. Self-love, clar. Amor, sí. Amor propi. Clar, una s'ha de donar amor propi, també. Recollir paquet Vinted. Jo de sobte tinc gent super random ancorada, perquè és com gent que he de contestar, perquè no tinc temps, o sigui, que és un missatge potser més currat o que implica una resposta més currada, llavors és com, bueno, que no se m'oblidi que he de contestar això encara. I llavors de sobte algú em veu al mòbil i és com, per què tens ancorat a aquesta persona random que has parlat 3 cops a la teva vida? I és com, bueno, llarg d'explicar. No és love language. No és love language, és logic language. Exacte. Bueno, aquí ve la teva secció, la teva tesi doctoral. Vale. M'has d'ajudar amb la definició del principi. Perquè... Vale, que no quedi ofensiu, bàsicament. Clar, és que ara de sobte ens això és cancel·lades. Una tesi que tenim com desenvolupada tu i jo, però jo crec que jo també ho he desenvolupat amb moltes amigues. Jo crec que aquest llenguatge de l'amor no el practiquem, però que és molt practicat també, i és per... fans d'Anna Mena. Fans d'Anna Mena. Clar, és que hi ha moltes definicions aquí. Sí. A veure, tot això, Anna Mena ens encanta. El Tagliatella ens encanta. A l'Stradivarius, mira, si rebusques i d'esto hi ha molts... Això, mira, no és del Mango, però podria ser de l'Stradivarius. La colònia vainilla de Mercadona. Binder, d'on jo no, per sort no, però l'he experimentada d'altres. Bueno, tothom l'ha experimentat. És que encara no se sap del que estem parlant, Estem dient com noms però perquè us feu la idea, vale? Tagliatella, Stradivarius, Anna Mena, no estem dient que res d'això sigui dolent. Correcte. Tot el respecte, i jo pel meu aniversari vull anar al Tagliatella, i això ho hem parlat, vull dir que cuidado que de sobte soc jo aquesta gent també, Doncs això li diem com ser una persona com Stradivarius, una persona Stradivarius. Una persona Stradivarius. Llavors, una persona Stradivarius segurament... També expressa l'amor. Exacte, també expressa l'amor a internet. Llavors, segurament creiem, ens confirmeu si passa això. Que tindria com de fondo de pantalla del WhatsApp de la conversa... Que també ho pots canviar. Que ho pots com personalitzar en funció de cada persona. Creiem que amb el seu nòvio... tindria una foto del seu nòvio i ella... I amb les teves amigues, pues, també, una d'estos... Com els xats molt personalitzats, com quan abans a l'època 2014 et podries com ficar com aquella aplicació que et deixava tenir les aplicacions de colors diferents, les icones. Ah, sí, hi ha gent que encara ho fa. O sigui, i això ho tenia molt currat, jo també, amb la BlackBerry. Sí, i llavors, pues això, però com amb els xats de WhatsApp. Sí. Vale. Llavors, hi ha una quote que és impressionant d'un tuit que llegiré, a veure, amb el petit anglès. Et posem a prova. Phone wallpapers are the 21st century heart-shaped lockets with a photo of your beloved inside. Whoever haunts your background also haunts your thoughts. Exacte.
O sigui, traducció. Els fondos de pantalla, per la meva mare, que segur que no ho ha entès. Isabel. Mama, Isabel. Els fondos de pantalla del mòbil o del WhatsApp o el que sigui són a l'equivalent del segle XXI els... Com es diu? Els lockets. Com els collarets aquells que s'obren del cor, d'amistat, no? Com de parella, no? No, els lockets com són allò que es tanca i que a dintre pots ficar una foto. Bueno, típic que, en plan, porta la foto del marit que està a la guerra. Com el Pita Melar, que llames que té la foto del Gail i no sé què més. Exacte. I diu per tu, Candice. Sí, doncs és l'equivalent a això. Llavors, qui estigui a dintre d'aquest collaret que té un nom específic i ara no em surt, o en el teu fons de pantalla és la persona que està que et persegueix en els teus pensaments. Sí. Per tant, és l'equivalent i estic 100% d'acord. Sí. Next. Vale, espera. Bueno, això és una mica el que ja he dit. No, però anem a aquesta. Vale, aquesta és molt concreta i la Mar li ha fet molta risa, perquè com sempre ha fet una mica de bullying, perquè la Mar... No és bullying, és que no és bullying. No és bullying, és veritat. Igual que hem dit la tagliatella, per mi no és bullying. Jo, quan tenia 13 anys, era àvida user de WeHeartIt, que és una plataforma que no sé si encara segueix viva, però crec que va tancar fa poc. És com una mena de Pinterest, però encara com... Pinterest coquet. Sí, Pinterest abans de que coquet fos a thing. On tot el que hi havia ja estava filtrat. Sí. Cada foto tenia com 15 filtres de Vesteo Cam. Ja estava, o sigui, no et podien sortir coses que no t'agradessin perquè tot era per un gust específic. Sí. Que era noia adolescent. Jo a WeHeartIt passava moltes hores guardant-me coses, el que sigui, llavors vaig crear com un hashtag amb una amiga meva, com amb les nostres motes com junts, llavors ens fèiem com una mena de... cada vegada que veiem una foto que ens agradava, la repostejàvem amb el hashtag per crear com una mena, doncs això, de feed, només amb el nostre hashtag, que era com molt concret, que només ho veiem nosaltres. I era com això, com crear-se com una mini web dins de la pròpia web. I això, sabeu el que m'ha recordat i per què la Joana diu que és bullying, però no és bullying, és simplement soc historiadora d'internet. És que 100% ets això. Soc historiadora d'internet i m'ha recordat a lo millor que ha passat en els últims 5 anys, 10, potser ara ja fa més. Hashtag, un hashtag col·lectiu que expressi amor, quin és aquest? Hashtag todo el rato. No és love is love, és todo el rato. Fuck love is love, fuck love wins. Hashtag todo el rato és la manera d'expressar amor i he buscat en plan, ostres, todo el rato, això no ho podem oblidar, hem de recordar-ho. I hi ha un vídeo on surt la mateixa Laura Escanes explicant todo el rato, que és una mica tu explicant lo de WeHeartIt, però versió amb la teva parella. Bueno, i sense un patinat que li queda fatal, la pobra. Bueno, flipareu. O sigui, és un document històric que m'ha encantat recuperar. Pell de gallina. S'està sentint ara un anunci de fondo, no patiu. Genial. Ara, quan s'acabi l'anunci, projecto Miss Laura Escanes explicant todo el rato. És tan fort. És una cosa... Bueno, jo no la reconeixia al principi, quan me'l vas ensenyar va ser com, perdó, qui és aquesta senyora? Poseu-me a la pantalla. Guia! Scare jump, literalment scare jump. Però, bueno, ara ho comentarem, però primer escoltem-la, ella. Ai, que espera, que no tinc l'àudio posat. Ara. A ver, lo de todo el rato nace desde que empezamos nuestra relación, como que empezamos ya a usar el hashtag todo el rato en todas las fotos desde el principio y era como una manera de decirnos que íbamos a estar juntos para siempre, todo el rato, todo el día, para toda la vida. Y de hecho empezamos también a decir cosas de los lugares, bueno, un poco friki, pero así. Tenia, es va casar amb el Risto? O més jove encara? Més jove, potser. Va començar... Ai, no m'has entès. Joveneta, diguem. Joveneta. Que despectiu utilitzar com el diminutiu, joveneta. Joveneta, ja. Però bueno, que fort. Todo el rato que quiere decir que vamos a estar juntos para siempre. Sort artista, no. Que no eres visionària en aquest sentit, Laura, i sort que també vas decidir que no era el teu look ni el Risto ni el cabell aquest. Ni l'Álvaro Luna, que va ser el següent. Sí, bueno, aquest ja ni m'interessa. Vale. Next, vale. Una altra categoria. Sí, evolucionem un altre tipus de gent que utilitza l'amor a internet de forma diferent a nosaltres, però que igualment té el seu llenguatge d'amor a internet. Correcte, que són els pares. Em sento com el backup, parlem de pares. Família. Vale. Aquest a tu l'odies, però jo crec que realment sí que és un love language per ells, que és quan els pares, la teva mare, el teu pare, t'envia un difundido reenviat, que surt que està reenviat com 4.000 milions de vegades, el pal, estafa, correos, alerta, no hagas esto si no quieres que te roben. I llavors la teva mare ho envia per tota la família com superpreocupada del pal, gràcies a mi no t'estafaran,
doneu-me les gràcies tots i totes. Per mi això no... A mi això no em funciona, eh? I jo sé que hi ha la bona intenció darrere, però a mi m'envies això i m'irrita. M'irrita, ja em sap greu, mama, qui sigui que m'envia això, penso com... Pensa-ho 2 vegades, eh? Perquè fiques reenviat molts cops. I si vols, escriu-me. Ei, t'ha arribat alguna cosa? Fes-me un missatge personalitzat. No em facis un difundidor, que difundidors. Pensa en mi, és que, jolín, repetim, que l'amor va de que pensis en mi tot el rato. Mira, en aquesta variant t'accepto una cosa i elles sí que poden fer el que vulguin. Són les àvies, reenviat, que a més igual que fiquis reenviado muchas veces, enviant les fotos aquelles, els collages de bon dia, bona nit. Tio, bon això em fa molta enveja perquè no tinc cap familiar que m'ho enviï. Jo no tinc àvies ni avis, vull dir que si vols que faci pena, faig pena jo en aquest sentit i visc la meva fantasia de tindre una àvia que tingui WhatsApp, que sàpiga enviar coses i no sé què, a través de la meva amiga Aina, que la seva àvia és molt de fer això, en plan, cada dia. I saps què vaig fer? La vaig obligar a obrir un Instagram que pengés ella cada dia perquè jo pogués veure, es diu Estic a missa, el té una mica podrit allà, en plan, el té sense actualitzar, però si li faig el bullying, bueno, no és bullying, la pressió aquesta, de dir-li ara mateix que reactivi això, perquè no tinc avis i necessito l'amor com es diria? Fraternal, no existeix. No existeix la paraula. Bueno, necessito amor d'avis a través teu. Per tant, reactiva a l'Estic a missa perquè jo pugui rebre els missatges de bon dia, bona nit, que són molt graciosos a vegades. Són increïbles. Són supergraciosos. És que és un fenomen com molt curiós veure que la gent gran està com a l'internet del 2000. És com... això vol dir que d'aquí 30 anys les àvies enviaran els memes que enviem nosaltres ara? No, perquè jo crec que és un llenguatge seu propi, saps? O sigui, no crec que el 2005 nosaltres enviéssim missatges de bon dia, bona nit. Tia, 100%. Jo a Facebook penjava com xistes del Jaimito i merdes així. Ja, però no bon dia, bona nit específicament. No, però podria haver-ho fet. Un post del Piolín en pijama i un cafè així, ficant com, vinga, pel dilluns. Si m'haguessin deixat tenir Facebook amb 9 anys, és que l'hagués penjat i estic 100% segura. Vale, següent. Aquest és... A veure si trobo com gent que també li passi, vale? Per mi és com la variant del pare, que és que el meu pare m'envia al Gmail, o sigui, no al WhatsApp, sinó que obre el correu electrònic, vale? I em passa links d'articles sobre periodisme, del pal cómo escribir un buen guión, o coses així com molt de periodisme caudet. I a vegades també, bastant sovint, de fet aquest matí ja t'ho he ensenyat, de camí a la feina, m'envia, ell llegeix el diari digital, però m'ha catat en diari tradicional, vale? Evidentment. Llavors m'envia captures del diari per correu també. Llavors m'envia la foto, rotllo, mira, aquesta entrevista de l'Andrea Gómez. No, perdó, no em diu, no, me l'envia sola. Sense res. No tenia cosa, el missatge, era una captura. No tenia cosa, llavors m'envia una captura del diari de pàgina sencera de l'entrevista de l'Andrea Gómez al diari Ara. I llavors, jo és que a vegades no responc. Hauria de respondre. Saps què em passa a mi? Que els meus pares no fan cap d'aquestes dues coses perquè ja es veuen a venir que jo no respondré. I diuen, pa què? Com quan la meva mare m'envia molts reels també, en plan, li hauria de respondre? Jo crec que sí. La Rita em va dir que li hauria de respondre. Li hauries de respondre, un jaja. És que la Curation no és gaire bona. La Curation patina, bueno. Patina molt. Pobres, ara només estaran escoltant això. No, realment. No t'enviaran res més, Realment, en plan... Et faran com els meus, et faran el buit. No, realment, des que vull dir que em fa molta il·lusió que m'enviïn els dos. Mira, i en defensa del teu pare s'ha de dir que a mi em fa molta il·lusió quan algú random m'envia un mail, no en plan, no és... ni algú de feina, ni els motius pels quals mires el mail, que t'envien un mail tipus, hola, no sé, en plan, mira això, i és com, ai, per què has utilitzat aquest mitjà? Quina gràcia, ara m'interessa més. Vale, doncs et programaré uns petits mails, vale. Però programaré. Molt esporàdics, o sigui, en tant que no sigui algú setmanal, sinó que de tant en tant un mail a Joana Girona i no... Com quan et porto galetes a l'oficina un dia que no t'ho esperes. Sí, exacte. Vale, és aquesta energia. Bueno, però no és online aquest. Bueno. No és gens online, és l'oposat. Ara ja m'estava oblidant del tema. Vale, una altra secció de la població que jo, per exemple, de moment no formo part perquè no estic en el cas, però la gent que té amistats o família que viu lluny, precisament internet és una eina molt, molt important per ells per expressar amor perquè no estan en el mateix lloc físic. Correcte. Llavors,
una que, de fet, ens va sortir per un tuit mirant això, que és tenir l'app del temps d'aquella persona. Bueno, de fet, mira, jo aquesta específicament sí que la faig perquè la meva estimada amiga Irene, que ja vindrà algun dia aquí perquè la conegueu, viu a la Haia ara, i el temps de la Haia sí que el tinc. O sigui, és un... També perquè hi vas anar fa poc, poder, o què? Sí, però no me l'he tret. En plan, m'interessa saber si ara està plovent on està la Irene. I la Bet, una amiga de la Mar i companya de pis, m'ha dit que ahir li vaig comentar, en plan, demà parlarem la Mar d'això, a Girl Radio, jaja, i em va dir, ai, ostres, doncs jo allò del temps encara ho tinc, i és més, li faig updates setmanals del temps a la Irene perquè vegi quin temps farà la Haia. La Bet viu a Barcelona. Sí, la Bet viu a Barcelona i s'ha de dir que té una petita obsessió amb la meteorologia. I llavors el seu love language és que jo li pugui preguntar, Bet, què m'he de posar avui? Tindré fred o calor? I ella t'expliqui específicament. Doncs hi ha una borrasca i un no sé què. Bueno, ella ho sap tot. Tenint en compte que vivim a Barcelona el clima no varia gaire, però és el seu hobby. I el seu love language és estar sempre preparada per qualsevol pregunta que li facis i fer-li updates a la Irene. Vull dir, com que sí que és algo real, perquè ho hem experimentat, lo de tindre l'app del temps. Professió frustrada, Tomàs Molina de Bet. Bueno, és que ho faria també. Increïble. Vale. I l'altre, en la mateixa línia, és el rellotge. Si ja estàs tan lluny que hi ha diferència horària. Clar, vindria a ser l'equivalent. I la meva amiga Sara està d'Erasmus a Seul, a Corea, i el tinc en plan de... Quan a vegades ens envia whatsapps i dic, ai, quina hora és? En plan, ara, què lo que? En plan, estàs sortint de festa, estàs... Ei, com et va anar, jo què sé, quan vas quedar amb no sé qui? I no li enviaràs a les 3 de la matinada perquè vols parlar en aquell moment. Exacte. Sí, jo també tenia una amiga que vivia lluny i també ho feia, això. Molt bé, bueno, som moníssimes. Exacte. I ara, així una mica old school, tot i que et diria que això, la primera que diré, encara es manté, si jo ho tingués, és fer una persona als Sims. En plan, jo et faig a tu als Sims i t'envio, en plan... Pell de gallina. En plan, mira, Joan, ha fet com una... que vivim juntes als Sims i no sé què. Love. Això és màxima expressió de l'amor. En plan, jo m'he passat el meu temps intentant que t'assemblis, no sé què. A part que el millor dels Sims per mi... O sigui, jo quan jugava als Sims era la germana petita de casa i llavors no entenia molt bé com funcionava. I per mi els Sims només era fer personatges. Del pal. I ficar Moderlode a tot molt de rato per tenir molts diners, però jo era molt petita i llavors, ja et dic, o sigui, per mi era només passar-me la tarda triant la samarreta, triant els cabells i triant el biquini que portaria. Fin. I això és un d'aquests que s'aplica tant a amigues o persones que estimes com a crush. O sigui, tu feies sempre, en plan, t'anaves a viure amb el teu crush. Perquè... I teníeu un gos i no sé què més. I llavors ja feies com l'arbre genealògic i t'havies oblidat la filla, perquè clar, jo tenies fills i no sé què, i jo llavors ja continuava la vida de filla i de sobte era un arbre genealògic com de 500 generacions que m'havia oblidat que la primera generació era jo i el meu crush, però clar, havia repoblat la terra. Marc Junior. Exacte. I també hi ha la variant Wii. Jo tenia la Wii i això no ho havia... perquè eren tan feus els personatges de la Wii que no... En plan, em semblava ofensiu fer-ho. Ja, feien molt de cringe. Sí, però bueno, sí, també es feia. Vale, aquest, vale, sí, també... Això per a què és? Sí, aquest em vas dir que tu no el feies i em vaig quedar en xoc, perquè per mi això és girl internet, literalment, que és quan abans, quan la gent feia més posts a Instagram, ara ja no tant, perquè la gent ja no pensa tant en post en si, quan la teva amiga anava a fer-se un sessioneo al Parc de Montjuïc, vale? Llavors tenia 854 fotografies i n'acabava triant com una o dues, llavors pel grup de WhatsApp de les amigues o inclús per privat et deia, t'enviava les 30 de la selecció petita i et deia, tia, quina és la que surto millor, en plan, quina penjo, i llavors tu havies d'anar mirant foto a foto, que literalment la diferència era 1 mil·límetre de somriure o una cama més aquí, una cama més allà, i ens deies, buah, tia, definitivament aquesta, evidentment, que és zero idèntica a les altres, pista era idèntica, però... Ella tenia el suport del grup de WhatsApp de que li diguéssiu. I llavors la m'estàs fent pensar que potser sí que ho he fet, i llavors això, la penjava i llavors tu ets el primer like i actuaves als comentaris com si no l'haguessis vist mai, en plan, buah, tia, que guapa, ets la millor, ets la puta deessa baixa del cel. Sí. I després també, de la mà d'això, hi ha quan tu vols ir per algun grup de WhatsApp gran, no el típic que tens amb les teves 3 amigues, en plan que evidentment hi ha confi per dir qualsevol cosa, sinó com una mica hi ha un grup més gran i vols fer un plan de demà fem birres, i llavors li dius primer a la teva amiga per privat, en plan de diré això pel grup ara, sisplau contesta'm que ningú em deixi en leído, i llavors tu vas al grup i dius, ei, demà qui vol fer birres? I la teva amiga fa, el segon, jo, doncs jo puc, i llavors
ja com tens més com incentiu per no quedar com la pringada que tothom la deixa en leído. Sí, mira, en el moment és veritat que et vaig dir que no acabava de veure cap de les dues Universal. coses. És universal. Jo he fet totes dues. Retiro Lo dicho. que... Sí. Ben dit. Aquesta és molt graciosa. Momento break. Pausa per a interludio per el que no és Love Language. Exacte. Com música Aquesta, de hate. En plan, Sí. de crits. En plan, De crits de... És horrorós. I és una experiència, també és universal, i això fa molta por que sigui universal. Digues. Tu. La dic jo, eh? Sí, tu. Vale. Els tios... No sé, jo crec que hi ha alguna assignatura que tenen a part on nosaltres no participem i els expliquen ells, però els tios els hi agrada molt ensenyar-te la seva galeria sencera de fotos. Sí. I tu has d'estar allà... Ensenyar i explicar, perquè si fos ensenyar, mira, rai, acabes ràpid. Bueno, no acabes ràpid, perquè jo si he d'ensenyar la meva galeria sencera estic 3 hores, vull dir, tinc el mòbil des de fa molt També temps. hi ha la variant d'ensenyar-te el feed no... d'Instagram, Que això sí que s'acaba més ràpid, però llavors hi ha més explicació. Bueno, vale, no sé, jo això no ho interpreto com a love language, però ell sí. Jo m'aferro a la idea de que penso, és la seva versió de vaig a apropar-te a la meva vida, però després no et preguntaré res sobre tu. Et preguntaré que m'ensenyes les teves fotos, però tu sabràs tot el puto viatge a Menorca l'any passat. M'ha passat una vegada, is enough. M'ha passat una vegada... Jo estic pensant que no sé si ho he viscut o ho he viscut tants cops que ja ho he neutralitzat al meu cap, però no, ara no tinc un record supertraumàtic. Amb un noi de Xipre. Ui, a quin idioma parlàveu? En anglès, evidentment. No sé ni quin idioma... Què parlen a Xipre? Crec que grec. Xiprenc. Bueno, de sobte... No. Terrorífic. No, o sigui, no es podia fugir. Ensenyant el seu país, en plan, mira, això és el que és morro. Mira, això m'hauria semblat interessant, hagués fet apunts i una llibreta, en plan, classe de geopolítica de Xipre. No, és que literalment no. Era literalment com ella al gimnàs i com... És que era com... Tot el tòpic que et pots imaginar va ser, en fi, sabem perquè m'estava fent com mal cos, si estàvem parlant de l'amor, vale? Sí, tornem a l'amor. Vinga, fem una última ronda llampec i després vosaltres ens dieu si ens falta alguna cosa. Vale. Òbviament, aquesta és... Jo no la visc, perquè, òbviament, ara mateix no la practiquem, però... Amb la mare com a molt. Sí, el good morning i el good night, potser és algo més americà. No sé si aquí la gent que té parella... No, jo tinc amigues que ho fan, Gent que s'enfada amb la seva parella si no li ha dit bona nit o si no li ha dit el bon dia. És signe de que estan enfadats, perquè el love language, com la base, és que et digui bon dia o bona nit, no amb els missatges de la iaia, sinó... Clar, normal. El bon dia i bona nit de... Comença el dia i penso en tu. Exacte. I me'n vaig a dormir i penso en tu. Exacte. I la variant de ja he arribat a casa, si torneu separades d'algun plan, no sé què, però bueno... Sí, exacte. Vale. Això tenim variants diferents, però... Quan tu vas a, diguéssim, alguna app de menjar a domicili, algun restaurant, alguna app del dimoni, alguna web del dimoni de missatgeria, rotllo Amazon o Inditex, alguna d'aquestes, que has de posar la teva adreça, tenir ja l'adreça d'aquella persona entre les teves. Saps? En plan, pots afegir-ne vàries, que tenir la teva i la casa de la teva parella i de la teva amiga, perquè sempre vas a dinar amb ella, de la teva àvia, en plan, cute. Jo el meu equivalent seria guardar-la al Google Maps, que ja vam parlar que és una que tu no fas. Però... No, i ho vull començar a fer servir perquè no és... Clar, jo tinc la de casa i molt poques altres. I això, i bars on vull anar i no sé què, però de cases, doncs molt poca gent, però seria love language. Correcte. Aquest jo crec que també és molt universal. Sí. Tenir a la mama guardada com a mama, perquè et surti la primera a la llista de contactes. Sí, que ara no sé si és útil o no, però és una que es feia abans amb els mòbils. Sí. I que la gent deia, no era perquè et surti la primera, era avisar a mama, per quan et matés algú pel carrer o alguna cosa. Que a la persona que et trobi al mòbil busqués Jo tinc una cosa al fons de pantalla que la gent sempre se me'n riu, que això és increïble, és que us recomano tots que ho feu. Si viu a Barcelona serà zero útil, però bueno, la fe és l'últim que es perd. Jo al fons de pantalla tinc en un racó apuntat si aquest mòbil es perd, enviar DM a Joana Girona a Instagram o trucar al mòbil de ma mare. Llavors tinc el mòbil de ma mare. A més, fa molta gràcia perquè ho t'he posat en un lloc on queda tapat per el que et surt aquí baix, com que queda tapat, que no es pot llegir. Llavors és com absolutament inútil. Si algú em troba el mòbil perquè l'he perdut i està fent l'esforç moltes ganes de tornar-me'l, ho podrà desxifrar, vale? Està feta a prova de bons samaritans. Ja està. Acabem ja. I et faig triar quina és la teva preferida de totes les que hem dit. Quina per tu és com... És que a mi me pirra quan passa això. A veure, per mi 100%, o sigui, soc una whore d'internet i llavors, evidentment, a mi que m'envien un
una bona curation de memes sempre és el primer. A més, fin. et fa sentir que et coneixen. Saps? Quan un meme et fa molta gràcia, tu no l'has vist, no sé què, sents una connexió molt especial amb algú. O sigui, n'hi ha d'altres que potser no et fan tanta gràcia i pues, no fa d'esto, però quan està encertat hi ha una dopamina allà sí, com... el cervell et fa pessigolles en plan... Sí. I llavors jo he de com expressar molt en plan ja, com... Clar. A diferència d'altres, aquest específicament m'ha fet molta gràcia genuïnament. No faràs un double tap, en plan, respondràs, estaràs engaging. Jo, aquest, i per no repetir, estic entre un close friend... És que hi ha altres nivells, vull dir, com, sense dir que sigui el mateix nivell, però això com il·lusió tonta... potser un close friends o... Un close friends fa molta il·lusió. Sí, perquè el like potser és com una mica com... No, el like no. El like em fa tanta gràcia perquè és que jo el disfruto molt fent-lo. Un love language que puguis fer a les 4 del matí un dissabte, no serà el definitiu. Però vale? el close friends, de sobte com validar una amistat així com next... Bueno, no sé, que fa il·lusió. Sí, fa molta és il·lusió. igual en quin sentit t'hagin posat, perquè potser no saben ni com et dius i t'han posat el close friends, igual. Però bueno, és una tonteria que fa il·lusió online. I correcte. Ja està. Ja ens dieu vosaltres, sí, quin és el preferit? Sí, ens preferit? hem deixat 84.000, segurament. Si ens en dieu molts, fem segon episodi. Si ens en dieu molts com només de lligar, podem fer també un només de lligar. I ja està, i digueu-nos quin és el vostre preferit i nos vemos. Ens veiem a la pròxima. Quina il·lu, estic pensant, em feia molta il·lusió. Merci per convidar-me. Si heu estimat a Joana Girona a Aquel Radio, que sapigueu que ja tinc pensat un segon episodi on necessitaré l'ajuda de Joana Girona. I altres persones. I altres persones. Que aquí. Falten per venir. Correcte. I que... Han de fitxar Aquel Radio. Han de fitxar. Hi ha una llista de gent que ha de fitxar que no sabeu qui és i la gent potser no sap què és ella mateixa, però estan apuntades i fitxaran. Correcte. Fins la propera. Love you.